tenim la Yamaha MT-09, el lado oscuro de la marca nipona. Si voleu esbrinar tots els seus detalls d'aquesta màquina, poseu-vos el casc i acompanyeu-me. Yamaha aposta per un disseny minimalista al darrere, amb una llum LED i un seient que és tou i còmode, però una mica just pel passatger. Les llantes de la Yamaha MT-09 són de 10 radis, donant-li un estil propi. El quadre de comandament és digital, on hi trobaràs un ordinador de bord amb tota la informació, com la visualització del selector de marxa, el compte de revolucions i de més. La Yamaha MT-09 té 3 mapes motor, A, STD i B, per adaptar-se a la teva conducció. La Yamaha MT-09 té un motor de 850 centímetres cúbics amb 3 cilindres i 115 cavalls que dona 87,5 newtons par amb un crossplane heretat de la R1. Dona una senyal que estem davant d'una moto amb garra i molta energia. Els frens davanters porten pinces radials de 298 mm que li ofereixen una gran mossegada. Yamaha aposta per un xassis d'alumini que li ofereix una gran estabilitat. Les suspensions davanteres són invertides i les del darrere són monotub i es poden adaptar a cada estil de conducció. Una sortida d'escapament per sota dona caràcter al conjunt. La Yamaha MT-09 de prova portava un Akrapovic que creiem que és una bona opció. Ens posem en marxa amb la Yamaha. Mapa A seleccionat, primera i a fons. Es nota el motor tricilíndric que empeny com un dimoni des de molt avall. El so ronc dels escapaments convida a seguir donant gas. Es succeeixen les corbes i la MT-09 es mostra àgil. Les suspensions són una mica toves però fermes, donen confiança. El mapa A es nota molt agressiu i la roda de davant aixeca fàcilment, ràpidament si li fotem gas. Els 115 cavalls de la Yamaha MT-09 es fan notar. La posició de conducció és còmoda, fins i tot per anar ràpid. El tacte dels frens és contundent, suficient per a aquesta moto. A l'accelerar, tot el conjunt vibra molt. A mesura que recorrem quilòmetres, per sota del casc em surt el somriure com si fos un nen obrint un regal. Començo a entendre per què l'anomenen el lado oscuro. El canvi de marxa de la Yamaha MT-09 és precís i suau quan puges, però fa un soroll com un clong quan baixes. Personalment m'agrada, li dona un toc diferent i racing. Ens queda dir el millor de tot, el seu preu. Poc menys de 8.000 euros, 7.899 amb moltes opcions de personalització, entre elles l'ABS. La Yamaha MT-09 és una moto pel dia a dia i per gaudir-ne al cap de setmana. Acabaràs convertit al costat fos de la marca nipona.